un any més qualcuns i altres per primera vegada en aquesta ja tradicional representació per Nadal que se fa aquí en el Teatre del Mar, en la col·laboració amb l'Associació de Veïnats Bogueix i Ades Molinar i també l'Associació d'Espectadors. Unes representacions en les quals volem donar a conèixer la feina que se pugui fer des de distints àmbits, però sempre des d'un costat amateur. I això és una cosa que m'agradaria que tinguéssim clar. La majoria d'actors som gent que ens veiem a principis d'octubre, decidim què feim, ens veiem una vegada cada setmana i no sempre tots, i arribam un dia com avui intentant oferir-vos el millor producte. Paral·lelament també l'Escola del Molinar i l'Escola d'Escoll, un altre projecte de teatre migracions perifèric. Hi ha tant Irene com Xisca que preparen un grup de lots que després els ajuntam aquí, com veureu. El producte d'enguany és aquest, escenes de ciutat. Si heu tingut ocasió de mirar el programa, molts de vosaltres vos deu sonar una mica aquest programa. És un programa de monòlegs i diàlegs del principi del segle XX que retraten una Palma i una Mallorca en general que pensam superada. Possiblement mos facin riure encara aquests monòlegs, un temps eren humorístics, i avui en dia podem fer una bona rialla. Però des de la nostra perspectiva, des dels actors i la direcció, el que volem és que mos facin reflexionar. I si és possible, treballar en les arts escèniques i en qualsevol altre instrument per superar les desigualtats que en ells se retraten. Avui no hi som tots. Una companya de Sagrari Moranta va tenir un de nou, ha treballat per ser aquí i l'hem hagut de substituir a darrera hora. Dimarts que ve l'operen i desitjam que se millori perquè l'any que ve pugui ser nosaltres, però tots nosaltres la tenim en presència. Moltes gràcies, fins l'any que ve i molt d'anys. Benvinguts al Teatre del Mar. D'aquí un instant començarà la funció. Vos agraïm que apagueu completament els mòbils, ja que les pantalles emeten un llum molest tant pels actors com per la resta d'espectadors. Moltes gràcies. Corantes, i què ha estat això? Los datos móviles están... Una pilota? No me voldran sentir que em volien ter quan la chiave. No, res que m'hagin despert. El vidre de la finestra. A veure por aquí. Si entra por aquella finestra de llana pot trobar-se en fora. I per entrar detrás tu? Per una pilota per rodar i rodar? Ves a saber on estan entrant detrás tu? Tens raó. No hi havia entrat mai. I això que per més un magatzem que en un teatre. I com si s'abandonà fa com a pols i tot. Deixa de tonteries i cerca. Que si no la troben no poden seguir jugant. T'he dit que no m'agrada gens i que tinc molta de por. Què cerqueu això? Veniu cap aquí. Veniu cap aquí. És a dir, que sou vosaltres que m'heu romput el vidre. Si hem estat nosaltres per estar sense voler. Així no està volent. Jo crec que ha estat sense voler, però molt despert i heu romput el vidre de la finestra. Ja, em sap greu, però... Molt de greu. Si hem de pagar res o fer net cebosí, m'ho harem. Ja, no passeu pena. Tanmateix aquest edifici s'ha de tomar. I un vidre més o un vidre manco no hi farà res. I en quant que molt despert, tampoc passeu massa pena. Estic massa temps tot sol i avorrit per aquí i un poquet de companyia me vendrà molt bé. S'ha de tomar. I què hem de fer? Un parc. T'imagines? Un parc. Ai, com se nota que encara no ho criam malici. Tiro-li! Un bon bloc de pisos i vos puc assegurar que cap de nosaltres li podrà viure. Nosaltres voldríem en un parc per poder jugar a futbol i no rompem els vidres. De totes maneres, du molt de temps tancat. No és que faci servei al barri. Diuen que és un niu de brutó i està ple d'ocupes. I tu qui ets?
Com és que d'aquí si està tancat? És teu. Ocupes. Com en sé? No, jo visc aquí. I no és meu. Jo som en Tafo. I ell vaig fer molt d'any de feina aquí, a banda que tancàs em fa molt d'any. Em fa més de 50. I estic aquí per protegir tot això que veig. L'edifici molt important. Però per jo més important el que hi ha aquí, aquest vestuari, aquests decorats que veig per aquí, són l'essència, l'història. Més de 50 anys i quan en tens? Molt, fileta, molt. Que interessant tot això que contes. I per què no mos ho mostres? Vos interessa? Sí. I ara no parlem por, veniu en joc. Què és això? No et veus, és un tramvia. Un tramvia. I per què un tramvia? Tens raó, és un tramvia i fa referència a una obreta que se va representar durant molt de temps, a principi de segle, del segle XX, és a dir, que fa 100 anys. Ai, que ho feien. Pensava un tramvia sense anar-hi. No hi havia tant de recursos com per això. El seu títol era Assuntos Tranviaris i el va escriure el Mas Clarós. El mascle Ros, que era un guiri alemany escrivint mallorquí. Quin nom més estrany i poc agraciat. Teniu raó, avui en dia seria un nom molt poc agraciat per un doctor teatral. Però que hem de dir que hi ha molt d'influències i molt de grup musical que avui en dia... Déu-n'hi-do, No, el Mas Clarós era un mal nom, un pseudònim, un avatar, com diríem avui en dia. El seu nom era Jordi Martí i Rosselló i era famós per moltes coses. Entre elles, una trifúlgia que va tenir amb en Joan Marc, més conegut com en Verge, que va aconseguir que el desterrassin de Mallorca i se'n va anar a Barcelona. Joan Marc. Verga. No és el meu nom. Certament de veres que la gent se coneixés així. Avui en dia, els pobles encara s'usen els malnoms. El que, com diguem que no són tan estranys, però n'hi ha que poden resultar molt ofensius. Però tornant a les tramvies, ja en tornarem a parlar d'altre dia d'en Maria. Sabeu que a Palma, fins l'any 1959, hi va haver tramvies? Com és de Solla. Tal qual. A Palma hi va haver des de final de 1900... Mentida. A final del segle XVIII, de allà, fins a l'any 1959, com vos he dit, el transport públic més normal a Palma eren els tramvies. A poc a poc se van anar canviant per autobusos. Ara el CMT, primer va ser Salma i primer la companyia de tramvies. Que de coses que saps, sembla com si les hagués viscudes. Sí, com si els hagués viscudes. Me'n record que l'any 1917, bé me'n record, me'n record haver sentit a dir que l'any 1917 hi va haver una vaga de maquinistes i varen deixar de guiar-los en les tramvies. Però la companyia va llogar esquirols per poder rebentar la vaga. Esquirols. Esquirols per conduir tramvies. Com el Chip i Chop de Disney. No. Un esquirol és aquell que quan hi ha una vaga va fer feina malament no sigui el seu ofici. I clar, la companyia no li interessava que els tramvies s'aturassin, per això llogaven els esquirols i com vos podeu imaginar no tenien massa bona fama entre els vaguistes. I d'això va aquesta obreta. Qui vol llogar, qui vol comprar Gerard viu? Gerard de Vall a bufar, qui no en compra no en penjarà. Gerard! On tireu? Me da Eulàlia? Jesús, vostre sapixeri, sufocada i cercant medis per agretir el nostre folat. I qui és aquest verderol que vos fa anar tan encesa? El mestre de la... el gendre de la Teresa que ara s'ha alçat esquirol.
esquirol? Aquell vago, jugador, que mentre tothom treballa se passeig i badalla. Sí, s'ha d'en robo. Què vol dir? Aquell del terreno, que ja va néixer cansat, i ara t'he sol·licitat perquè vol a sa sereno. El mateix, què vos pareix? Però que torna al faner. Jo vos jur que el trobaré per dar-li el que ell mereix. Però, i què hi fa amb els tramvies? I de solla se'n va anar i va aprendre de guiar. Pot anar a guiar llenties. Vos dic que amb aquestes modes de tramviaris reclutats veureu infants enguinxats i de trossos baix de rodes. Vamos, que això no és gent noble. I anant així, no hi ha pau. Lo mateix va dir en Bilbao ahir a la casa del poble. Què vol dir? Se cuida ell. I diu que la guanyaran. Sent així salvats estan. Si és que no hi vagi de pell. La cosa salta a la vista que els obrers l'han de guanyar. I així podran demostrar que no es pot ser egoista. I què volen els empleats? Un poc d'augment de jornal, que el més just i legal, que ja estan desesperats. Però la companyia que està guanyant la passeta, talment xotet de cordeta que els obrers fossin voldria. Però li ha sortit al revés i hauran d'agretar aquest poll, perquè com bé sabeu, el bocoi li han declarat els obrers. Que pestes és el bocoi? Vol dir no viatjar en tramvia, finques de la companyia. Serà el boicot, me del boi. Això mateix. En Bilbao l'altre dia predicava que aquí el tramvia en Arba mereix que li facin un tram. Tampoc la drogueria que corté el senyor Boscana no se pot prestar un velló, qualsevol que tingui ofici, per donar un gran perjudici a l'actual director. L'última hora els obrers tampoc poden llegir, perquè en tous ha de patir. Vol dir que viatjar en tramvia és un perill avui. No me'n parleu. L'altre dia, jo no sé com s'arreglaren, ni lo que pestes posaren a l'encletxa de sa vida. Que el tramvia va saltar quan va topar en l'obstacle. Va ser un verdader miracle perquè no va trabucar. Això un dos bocins de ferro que hi col·locaren. I per sospiten tancaren el gènere dels caputxins. No el varen amollar. Tot una, i en veure el sol i donar un esquirol, una pallissa de cap. Troc que pegar no està bé. Quan se vaguen declarada, duen sa panxa arruada com sa manxa d'un ferrer. Jo no aniria en tramvia ni si em paguen a preu d'or, perquè creiem que em fa por el que passa avui en dia. Si no hi hagués esquirols, vos promet que guanyarien. I els sols els augmentarien. Que s'ofereixen tots sols. Que coneixeu el forner de pescarrer d'en Ballori. Ja llegireu l'última hora i ja veureu com disfruta mentre que esquirol recluta a cada moment i cada hora. Jo què anava a comprar? No seré més parroquiana. I en Justos Catalinero. Què vol dir? A Justo Solà. Sí, aquell que la sala va a fer de saragatero. Aquell que ha posat bon greix d'ençà que el varen votar i que no deixava baixar els pescadors el peix. Aquell que se pinta tot sol. Ja sé qui és, aquell gros. I d'aquest no té repòs, cercant un i un altre esquirol. Quasi és increïble que ell vagi en contra dels obrers. Contra ells! I ha fet molt més que creïm-me que és irresistible. Trobo estrany que ell vulgui fer aquests papers si no cobra. Diferent de quan era pobre, només que era fent de ferrer. Digueu que en venir eleccions ja no ho faran concert. Creix-me, per ser raval ha fet trossos els patrons. Jo estic del tot alliberada quan veig el que està passant. Jo crec que no n'hi ha per tant, ja que jo estic animada. I de jo en canvi m'espig i forces camen manets en el moment que jo veig la Guàrdia Civil per mig. Si no hi hagués esquirol, vos promet que guanyaria. Però en la forma que està, segons jo vaig i veure, convé més morir d'un pic que no morir-se de fam. Vas a esperar la botiga i no te volen fiar. Els joves volen pujar perquè els amos han fet guies. Anant despulats i descalços, no podem sortir de puros. I tot per què? Per guanyar els duros. Això sí no són falsos. Amb això teniu raó. I de ja ho veus, el ritme ens mata i mos fan el joc. I és que se cobra poc, florit i menjat de rata.
que si el rit se sa i no xupa és perquè tenen sa culpa 4 tipus esquirols. Requebara, Madalnali, que bé que li heu amollat. Jo mai hauria pensat que fóssiu revolucionari. Som de sa repartidora i sa propietat es queix. I quan no repartiu els peix? Perquè som pescadora. Sent així, cadascú que governi de lo seu. Que jo jur per Déu que qualcú ha de rebre, ja que l'adult d'aquests zorros que ara han après de guiar. Si em troc cap li he de fregar, aquest poc podem per morros. Deixeu anar, Madalnali, que vos comprometreu. I tanmateix hi perdreu en gent tan estrafolari. Vaig acabar aquest peixet perquè en s'estiu fa pudor. Qui vol comprar gerrapiu? Gerrapiu! I com va acabar? Segur que va acabar tenint totes les raons d'obrer. I no va acabar gent bé. Se va començar l'any 17, va continuar l'any Una 18. cosa, Topol, si la balla va durar tant de temps, si els obrers no feien feina, de què vivien? Hi havia moltes ajudes en sindicats, voltaven menjadors socials, economats, i a més les valles no eren seguides, eren intermitents. Era com vos deia. L'any 18 la cosa se va embrutar moltíssim, inclusive amb un bon durant els disturbis. I llavors van trabucar un tramvia en el carrer Colom. No s'estaven de res d'aquell. Total, que l'any 1909 la companyia va treure de fora els vaguistes i se va quedar sense esquirol. Què vos pareix d'això? Molt malament, molt, gens just. En aquell temps passaven aquestes coses. Avui en dia no pot passar això. Els drets dels treballadors estan molt més protegits, legalment. Però recordeu-vos d'una cosa. Gràcies a tots aquells que aquells anys se jugaven les sopes. I com veus les perdien. Sí, vaja. Devia ser molt complicat afrontar els patrons. Xerreu-me que vostre de tot això, que vos explicaran més com. Però bon, voleu que siguem en la visita? Sí. I no venga. Què? Mireu per comprar, què és això? No devien fer corrides a l'escenari, no? No, tu t'imagines un bou per aquí damunt? No, això fa referència a una obreta que se titulava A mi els bous no em fan por, i era un monòleg que el van escriure l'any 1938. També escrita per el Masclerros? No, aquest pic estava escrita per Guillem Català i Morro, més conegut pel català mallorquí. Que mal no en té més gràcia, és català mallorquí. En aquest cas era un monòleg, com ho he dit. I el va escriure l'any 1938. Què? Un monòleg que xerren tot sol, només hi ha un actor damunt l'escenari. No sé, ja sé que és un monòleg, petito, ja molt. Lo que m'estranya és que en aquell temps ja ho ves. Saps que hi ha de coses que semblen modernes i tenen més anys que caminar. Però bona, aquesta obreta, aquest monòleg, que agradava moltíssim i el públic mollava més d'una bona riallota escoltant la història d'en Bernat, un valent que no ho era tant. Si això tornava bou, quin bescuit no li daria, com un carn li faria dispost a fer-ne brou. Sabria el que és bo. Dins una olla coent
li donaria entenent que els bous a mi no em fan por. Jo, por dels bous, cap com aquesta. És paraula que em fa riure. Si ara venia un miure, me serviria de festa. Amb els bous no tenc compàs, no els tenc gens de mania. Si en vengués un li faria filigranes a quintars. Sense estar gens regirat, es morro li tocaria. Davant d'ell me vestiria si anava jo despullat. M'asseuria davant d'ell i sense tirar-li cap planxa, dels pèls més llargs de sa panxa me'n faria un pinzell. Per damunt i per darrere, com me veuríeu palpar. Veureu el que em va passar fa mig anys a Albufera. Érem un company i jo que anàvem d'excursió a peu. Vos ho dic perquè vegeu que els bous a mi no em fan por. Això era un dematí que trepitjant carretera arribam a l'Albufera, veïnat de Sant Martí. Prenguérem de lo més bé una pedra per butaca i traguérem sa petaca i un cigarro vàrem fer. Mentre el metxero ensenia per dar foc en els pitillos, vérem un bou dels més pillos cap a altres que venia. El meu company va fugir igualment com cada caça, però jo ni una passa. Vaig pujar damunt un pi. M'aferro ben fort en el pit, a un brancó com el braç, i amb espanyuela del nas, en foraster li vaig dir: «Passa, bicho malcarao! Otra vez pasa, Badello, que no me puncharás sapello porque estoy bien enfilado». Els meus me cridava de ben en fora amagat. No siguis tan arriscat. Ai de tu si el tronc fallava. «No tengas medio», li vaig dir, que estic ben assegurat. En fil de ferro gruixat estic format en el pit. A què ve tant de temor? Que mori d'un pit sapó. No sé què és. No és per jo que toreig amb un mocador. A la fi, el bou se'n va anar tot rabiós en aquella hora. I quan va ser mitja hora en fora, a poc vaig davallar. El meu company vengué jo, més trist que un davallament, me digué: Ets un bolet. Els bous a mi no em fan por. Quan vaig a les becerrades que fan contínuament, pues dic que me pos content quan veig aquelles porcades, quan veig aquells toreros que pareixen pelacanyes i que se fan por de ses banyes. Cridant fort els dic: «Panderos!» Si no fos perquè me pos sempre al capdamunt de tot, al mig de la plaça amb un bot baixaria per fer gros. No siguis valent. Que s'hi baixaria? Hi ha la carrera. Se feia la gent enrere, els daria com roent una expulsada grossera. «Fuera, gente!» els diria. «Covards, no valen un sol. I tot sol davant es bou agenollat quedaria. Sense espasa ni muleta, ni banderilles de foc, al mig del front amb un toc li donaria l'estreta. Es bou en terra cauria sense dot d'esmanescal, i es públic en general de capells m'ataparia. A saludar sa penitència anirien molt de salero. Dirien: Oh, quin torero! Tots m'atendrien tendència. L'oreca me donarien, el rabo i ses quatre potes, i ben obertes ses boques els toreros quedarien. Coixins, patates, botelles pels seus caps els tirarien. I a mi, escombros me durien ses més serranes femelles.
Jo estaria tot orgullós quan per l'aire m'adorien, que cigolles me farien per ses cames i pels genolls. Oh, si ara se presentava un parlador, un tabernero, li pegaria un bolero, posa escoll si no el matava. Què és això que he sentit? Recordantes quin renou? Això era el bramul d'un bou? Estic despert o dormit? Despert estic, no somni. En fora tens ses lleganyes. No vull morir dins ses banyes. Escapar-me'n jo com fi. Santa Clara, què és això? Ai, Sant Gil, quin desespero. Me pensava ser torero i amb els bramuls m'he fet por. No m'abandoneu, Sant Roc. Sant Lluc Evangelista, estraca de becerrista, avui mateix li pec foc. Me pensava ser en cocou donant cap a sa cadira. I ara el cor se'm regira, tot lo de més se'm commou. Mireu que d'il·lusions n'havia jo carregades. Ara bé, sense espotades, me volen pitonar els ranyons. Mireu que d'il·lusions n'havia carregades. Que vull matar sentir. Ai, Bolet, anava de bromes. No me facis córrer ses pomes. Ara bé, vet-la aquí. Me mira. Me vol matar. És més gros que una cabra. A Sant Benet no hi ha cap arbre per poder-me amagar, enfilar. Si m'empatxi tot amb ell, Santa Paula, quin em vull. Ai, Bouet, per res no vull que tu me facis sa pell. Feu-la fugir a Sant Simó. Engegau-la a Sant Conrad, que del susto que m'ha dat he mullat el grifó. Ai, Bouet, que m'espantes. M'has fet dir la lletania de tots els sants i les santes. Venen, no facis mo, que m'has fet perdre els grampons. Ai, Bouet, que els meus calçons han servit de lloc comú. Amb susta fet el tro. Ja no sé on estic. Només sé que m'ha desdit. Els bous a mi me fan por. Ja tenia raó. Un valent que no ho era tant. A mi m'ha sorprès molt com xerrava tan malament el castellà, quasi no té res. En aquell temps a Mallorca el castellà no se xerrava molt. A Palma encara un poc, però el que era la pagesia, molta gent no tenia lletra. Sobretot les dones, que malament nacen a postura. Generalment a cases monges. Havien de deixar de molt jovenetes per fer les coses de casa, o d'anar llogades a una casa bona de Palma. Llogada? Què vol dir llogada? No, no és una cosa dolenta. Això se deia quan anaven a fer feina a cada altre. No ho entenc. Moltes vegades les dones havien de deixar els estudis i els que no tenien possibles, els que tenien possibles, podien seguir estudiant, tant homes com dones. Així ajudaven a que seva una boca manco que alimentar i així tenien a canvi d'un hostatge i una setmanadeta. No m'entens? I un parell de sentiments que entraven a casa seva. Les dones, sempre igual, sempre les pitjors condicions. Tens tota la raó. Però en aquest cas endins, tampoc anaven més enllà,
De ben petits s'allogaven d'aprenents d'un ofici a de Mossos. Per això t'he dit, no anaven massa sobrats amb ells. Però els mancornins podien aprendre un ofici, en canvi les dones no podien. Tens tota la raó, però en aquest cas la cosa no anava per gènere, sinó per lo que era per la classe que tenien. Els que tenien possible podien seguir estudiant, tant homes com dones. Malament elles, generalment se quedaven a casa seva fent de mares. Això sí, envoltat de criats i criades, I xerrant de criades i castellà. Bé, anem a mirar una cosa menys si trob per aquí. Això. Vos presentatge el soldat i la criada. Escúchame, resalada, te quiero más que a mi madre. Si me tornas a estirar, te pego una panerada. No te enfades tú, Antona, que el amor estoy sintiendo. No sé lo que estás diciendo, no vull venir a Barcelona. A mí me importa un pito si te embarcas, resalada. Amolla, quedan acá el senyor fes bollito. Mi corazón desespera al ver tu linda hermosura. Si me fas caure sabanita, te pego un cop de panera. No, ni aunque me dieras con un palo. Ala, deixa'm passar. A la fuerza me has de escuchar. Si el brazo ja me fa malo. Por ti sería una fiera. Si això ha de durar molt, posaré que feix en terra. Te hablaré de la guerra. No em parlis forastiero. Tú serás para mí. Ja, parles mallorquí. ¿No me entiendes, Monina? No em posis nom, llengarut. Hermosa. Salud. Tienes res per la tocina? Por ti seré lo que quieras. ¿Un animal o un tocino? Jo beure oli de ricino. Saps si tu lo sapigueras? Un empacho vaig tenir i ho vaig passar malament i encara ara estoy sintiendo el mal gusto per aquí. Me encanta ese esbelto cuello. ¿Permites que te lo bese? Si lo que tu en dius hicieses, et posaria un bon sello. ¿Que tienes que ir a correos? Que te'n vagis de paseo. ¿Te permites que te acompañe hasta tu casa, tesoro? Si te vies el meu senyoro. Añoranza no te extrañe. Soy el mortal más feliz. Que te'n vagis a París. No me interrumpas, Estrella, que en declaraciones de amor tengo que sacar el calor que aquí dentro se destella. Mi interior abraza. Jo tenc 3 canos de casa, 4 porcelles i un ego. Cuando me haya licenciado, hacia Murcia hemos de ir. I també tenc per aquí rabes i un almut de garbanzos. Escribiré a mi madre, notificándole que pronto contigo iré, aunque le pese a mi padre. Nuestros amores irán a mi país bello. Si no compres un capello, no venc un poble tan gran. Suceda lo que suceda, si en ir a la moda te empeñas, los figurines me enseñas y alejamos lo barato. Però si anem al teatre, no vull jo dues pardenyes. Tú gozarás de reposo cifrando mis esperanzas. Si vuelves venir a matanzas, hem de matar un porco grosso. ¿Me serás fiel? Que te vols menjar sa fel? Nosaltres la tirem d'arrel. Oh, dulce luna de miel. Sabeu que mai l'has gastada. La iglesia estará preparada para nuestro enlace feliz. Que vols un frit? Passa de llis. ¿Serás mía, dulce flor? Sé que mia. Ves traïdor. No te enfades, mi niña, que yo te quiero llevar. Llevar la mà. ¿Al altar? Ni alçar la mà. ¡Atrevida! Tu sí que ets un atrevit. Yo soy tuyo. Desvergonyit. ¿Por qué me pegas? Soy tuyo. I de jo tu no te vull jo. Venga, niña. Heu fet de lluny. Es tanta mi chifladura. Jo sé cert que si això dura, rebràs qualque cop de puny. Ja pots partir a la carrera, que si m'aprenen sa panera... Escucha. Què? He d'escuchar. Atiende. Au, que te llum. Mi mente, al verte, se trastornó ya perdida. Si me vull jogar de dida. I perdonar Vigaró. De verdad, mi mente sigue perdida. Bueno, ¿Entiendes?
Seré militar, pero de verdad que sé lo que es amar. Però ja estaves desmamat. Me encantas. No vull cantar, me encanta tu. ¿Me entiendes? Què dius? ¿No me comprendes? No, deixa'm anar. Hemos entrado en un enlace. Feliç. Feliz. El foraster emboscario no s'estila. Por más que sea alguna cosa, me enseñas el mallorquín. Cuando seas mi esposa, en el día del festín. A la algazara pondré fin con una poesía fina, inspirándome en mi nina guapa que estaré festejando y la que iré posando la payesa mallorquina. Amb això m'has agradat, perquè entes una paraula. De lo de més fent-se maula no en trec mai cap ni trillat. Con tu carácter risueño llenaste mi alma de gozo. Yo el forastiero no el poso porque ve yo que l'espenyo. Si tú vueles que yo te ponga condiciones para casarnos, si podemos arreglarnos, que el rector predisponga. Enséñame tu verdad, que en lo que estás diciendo yo algo voy comprendiendo y se hará tu voluntad. Vuelo que los de matinos me presientes dins el llito un trozo de pan frito con chocolatío. Y així no es que yo me pueda checar, ya tocado el mediodía, quan el dinero estaría a la taula per menjar. ¿Y conscientes? ¿Cómo no? Pues fuera. Digo que sí. En la qüestió del vestit, vull triar-lo millor. Por supuesto, claro está. Vull un cort centro vigueras y unas botas falagueras de sa pell millor que allà. El calzado superior a tus pies no ha de faltar. Y por anar a voltejar por la mar, vull un vapor. Con 2 chimeneas, para que no te enfades, mi niña. Dijunios no vull hacer. Una bula compraremos y así no pecaremos. Molta carne vull comer. Mataremos 2 carneros, dándote permiso para que te los comas enteros. El peixo que més m'agrada són els visos i los mollos. De las gallinas, los cuarteros y los collos. Salada, eres la reina de mi amor y por ti me desespero. En sestiguo también vuela un buen ventilador. Y en invierno a que te enganchas para no pasar frío. Para ser el gusto mío, vull un escalfapanxas. ¿Nada más? Nadie más bullo. Pues ahora ya te doy permiso, pero yo ahora preciso Què vueles? un favor tuyo. Demana, que ja t'estimo. Timarte no quiero, solo un favor, prenda amada. Demana y no mires primo. ¿Primo? Pues deseo, niña, si no es mucho molestar, que me des para fumar una pesetiña. ¿Tienes tiña? ¡Qué recelo! Ets un poco cabaroña. Si tienes tiña y roña ya te puedes gratar todo el suelo. Oye. No, porque se aplega y yo no vull gratar. Si te pruebas de rampar, ya verás tú quina brega. ¿Qué te pasa? Tiños, Dame ya la pesetiña. tú quédate con la tiña y fetan fuera. ¡Ay! ¡Atiende! Amuéllame la panera. ¡Atiende! ¿No me puedes amollar? No. Te pegaré un mal reverso. Un momentito, espera. Te pegaré una galtada. Atiende, por favor. ¿Me fas volar? No. ¿Segur que no me vuelves a amollar? No. ¡Ya está! No vas Canuto, tiempo abogado, Canuto. Te lo mereces por bruto. Te lo tienes bien ganado. Aquesta vez sí que xerrava malament, era una inculta. Sense molèsties. Heu escoltat, vos recordeu del que hem xerrat fa l'estona. I de bec és l'exemple de tantes i tantes dones que no tenien estudis i havien d'anar llogades a una casa d'un senyor del poble a la Palma. I sabeu què era allò més pitjor? Pitjor no puedo estudiar y haver de fer de criado. I doncs no m'imagino. I el pitjor era que anar a tal o qual casa era un honor. Un honor. I no digues que sí. Jo una cosa que no entenc. Si en Canuto, el soldat, és de Múrcia, que va pel Palma, que és de vacances. No, de vacances no. Vosaltres això no ho heu conegut. Però en temps els joves, quan eren majors d'edat, havien de fer servici. Això volia dir un any o un any i pico vestit de militar. I clar, i
te podria tocar a qualsevol banda d'Espanya, fins i tot a les colònies africanes. Colònies. No, les colònies, sí. Però bé, d'això ja parlarem un altre moment. Xerrant del servici, coneixeu la història de Miquel de Buja? A mi no m'ho sona gens. Jo no conec a ningú de Buja. I doncs això tracta un monòleg que va escriure en Mascle Ros. Pues no va ser Mascle Ros. Va ser en Miquel Perelló i Villalonga, més conegut com a Canta. I tracta d'un jove, de Miquel, que va venir a Palma, aquí a Ciutat, a fer servici. I conta tot el que li va passar quan va venir aquí a Ciutat. Però de quina ciutat xerres? De Palma. De Palma, eh? Aquí ho tens, gairebé ningú li deia Palma, tothom li deia Ciutat. I avui en dia molta gent encara li diu. El que passa que a temps enrere, normalment en el llenguatge comú ningú ho empleava, tothom li deia Ciutat. Ho enteneu? I doncs la qüestió que ja tenim en Miquel per Ciutat i conta les seves aventures. Jo us demano amb humilitat que presteu atenció i us faré relació del que em va passar per Ciutat. Van néixer en un poble petit, que Buja no és el seu nom. Estava ja a tothom anomenar-lo en el sentit. Un vespre de trons i llamps, segons he sentit. Ja van néixer fent espants. Any de neu i que la brus, però què voleu que faci si he caigut en la desgràcia de tenir escorafús? Quan era nina petit, per no res em regirava i quasi sempre plorava, sempre estava mal sofrit. Poc a poc va fer-me gran, fins que vaig ser censurat, però sempre ben regirat i tremolant en veure gent. El meu pare estava assustat i en el metge em va portar, li va dir: Li passarà quan ell canvi d'edat. Tan satisfet va quedar pensant que me curaria, però cada dia sa por molt més m'augmentar. Tant si era sol, fred com sol, me tremolaven les mans. Tenia 15 o 16 anys i sols no menjava sol. Després me varen fer soldat, deu fer 5 mesos o 6, d'allò perquè en desxondís me portaren a Ciutat. Me'n record dels primers dies del susto no estava bo. El que me feia més por eren els cotxos i els tramvies. De sa pena me moria quan vaig entrar a Ciutat. Me manaren ben assustat de cap a cavalleria. Després, cap en el corter, quan me varen haver mirat, me veren tan ben plantat que me feren artiller. Un cabo i un sergent me duieren a Sant Pere. Només tenia plorera quan vaig veure tanta gent. I me va dir: Està aquí. Si fuig, estàs arrestat. I jo estava allà abocat, sol no volia sortir. Després me varen cridar. Me daren roba i sabates. I he guiat pet de patates a migdia per dinar. Després d'haver dinat, a un cabo va cridar demanar lloc per posar tot el que m'havien dat. Va venir i m'ha dit rient. Vine amb mi. I me manà a la bateria i una miquilla buida hi havia i me va dir: Poseu aquí. Quan jo vaig veure tant d'artillers que tots se'n reien de mi, jo només tenia por que qualcú me la prengués. Me digueren 2 o 3. Està tranquil i res més. Ho guarden els portavers. Aquí no s'ha tocat mai res. No hi havia pany de maleta i jo dins ho vaig posar. Només sé que l'endemà vaig trobar cerquilla neta. Cercant per tots els racons, pensant que la trobaria, només sé que cada dia vaig estar sense calçons. Quan vaig veure aquesta mostra, el quarter no em va agradar i me vaig posar a plorar dient: me'n vull anar aquí nostre, me'n vull anar aquí nostre. L'oficial va pujar, me va mirar un moment i me va dir: En la instrucción al sol te compondrás. Que els sons me tornaren a dar.
Per mi n'hi havien 4. I més d'un pany, cada sabata de grandària em va sobrar. Després d'un parell de dies vaig anar a passejar. Tothom em veure'n passar, res fort sense manies. Veure'n d'aquella manera ningú podia sofrir. Tothom s'enreia de mi i jo només tenia ploror. Amb un quants de mig d'un dia vam anar a passejar. Tots se van empenyar que pugés a un tramvia. Jo deia, no, que cauré, i ells deien, no és perillós. Jo vaig dir, per no agraviar-los, d'acord, hi pujaré. Tots mos varen col·locar a sollar arran de sa via i en veure'n un que venia el fèrem aturar. Quan jo vaig anar a pujar, que vaig allargar sa passa, una senyorota grassa sortia per davallar. Jo vaig anar un poc enrere i d'en terra l'en vaig mirar. Sols no podia passar, pellava cada vorera. Provava de davallar i li anava malament. Jo, per ser servicient, vaig anar a dar-li sa mà. Sa mà en sa seva junt, d'on passa i el peu no passa i tu, ja estic en terra i ell em va caure damunt. Mil gotes, quin espant. No havia pellat cap mai, sols no podia diar i creia que m'havia esclapat. Jo davall, ella damunt i sa trotjota no fugia. Jo només, que no sabia si era viu o difut. 6 o 7 homes l'alçaven i no podien parlar. Tot deien, l'esclafarà! Del susto quasi ploraven i jo patia tot el mal. Sols no podia diar, crec que no me podien expulsar. I un parell varen parlar d'anar a cercar un ternal. Després d'estar cansat de provar, quan ja feia quasi un quart, passaren tots una part i un tombo li varen dar. Me traieren de davall, molt més pla que una ratjada. Si la llessin sopesada, pesava més que un cavall. Després me duieren d'allà, en escorter una altra vegada. Vaig estar una temporada molt més pla que un bacallà. El pit tenia copat. Els peus quedaren així. No creieu que és molt de sofrir el que em va passar per ciutat? Tramvia, cotxe, dona o home gras. Si les veig, que l'ista, si no, que hi ha una paret, no crec que no les bloqués. Vols dir que ho dic més arreu, és més arreu, perquè estic escalivat. Ja que som tan desgraciat, vols dir que no vos no rigueu. Només que recordeu el que em va passar per ciutat. Què m'ha semblat la història d'en Miquel? A mi m'ha parescut que això del servici és la cosa més desenvoluparia. I l'havien de fer tots els homes. Sí, bé, no, hi havia qualcú que per qualque cosa se solia ajudar. Però, vamos, quasi tots els dies de fer. I durant tot aquest temps no podien fer feina ni ajudar a casa seva? Tampoc. Però ja tornant tenim una altra paradoxa. Una boca manco que alimentar casa seva i molt de fi menjava millor dels porters. Però avui en dia no hi ha servici militar obligatori, no? No, avui en dia ja no, fa 25 anys que ho llevaren. Ara avui en dia és professional, és a dir, voluntari, com una feina més, tant per homes com per dones. Deixem estar el tema i a veure per aquesta espècie de fragiments que trobam una cosa. Sí, però crec que hauré de demanar a mon pare que conti coses del servici, si és que el va fer. I que cerques? Ara t'ho diré un momentet, si cerquem per aquí les espècies. Aquesta! Això? Sí, escoltant la història d'en Miquel, me n'he recordat d'un personatge molt famós de ciutat en aquell temps. En Nicolau Marieta. Marieta? Un altre nom. No, en aquest cas no és un mal nom. Fa referència a la seva condició. Com va la seva condició? Quina condició?
D'aquell temps se deia Maria que un amo que era molt... com ho diria jo? Afeminat. Ah, com a de gay. Això mateix. Però això no està bé, cadascun no és com ell, no ha d'ensenyar per el carrer. Ten tota la raó, però en aquest cas en Nicolau se passejava per ciutat i no se n'amagava gent de la seva condició, Fixeu molt bé amb aquesta obreta que va escriure, el Mas Claró, l'any 1929, i ho entendreu tot. Marieta! Fets la tronata. Nicolau! Toca't la clau. Mira-lo, porta corser. No importa ho diguis, això ja ho sé. I va molt embolat. Està aturat, animal, municipal, municipal! Mirau, quina indecència que es passeja per ciutat. Una ferrada pel coll de cochino m'ha dat. I en la ferrada pel coll m'ha dat també una besada. S'ha arriscat a dar-me una pessigada. Em sap greu a ser tan guapo. No hi ha home dins ciutat que en veure el meu cuerpecito no quedi de mig xiflat. Duig un corser reguler que m'arriba a sutsueixi, que me fa caminar empinat i els homes faig patir. I com que tens la gràcia de caminar en gran salero, en troba algú me diu... Ole, cuerpo sandunguero. I jo en sa floreta torn més vermell que una cirera. També hi ha homes que en diuen qualque paraula grossera. Si vas vestint, despatentint, perdó, tothom me fa el gorrió. Vas pel Born, i allà a la veda hi faig jo una estació, i per on sa bulla vagi, tothom me diu... Ai, pometa! Per Palma tothom coneix en Nicolau Marieta. I té una veu tan dolça, més simpàtica i més bella, que si en senten i no en veuen se creuen que és d'una femella. Tens una veu harmoniosa, una veu dolça com mel, una veu melodiosa, una veu d'àngel del cel. I allà, a que meva hi tenc un admirable tocador, amb polvos i coloretes, essències i bon sabor. 3 ballades cada dia m'arrenten sabor d'olor, mesclat unes gotes de quina superior. I tenc un cutis tan fi que fins al rei el besaria. Basta dir-vos que me faig 3 ballades cada dia. Me'n vaig cada dia a plaça amb una nova panera, però resulta que no vaig mai a la mateixa placera. I com que jo sol fer la compra en gros, talment una madona davant d'ella m'ha post. Deu-me 2 cèntims de patates, no me'n deu aquesta podrida. Ai, quin amo! Ai, que m'ha sobre mentida, quin amo! Ai! I jo, amb el mateix sentit, deu-me'n un d'alls, un de cebes, una mica de sofrit, juc verd, un doble de pebres. Però, quan estic veient que ho pau petant la placera, sempre li estic jo dient que a mi allò no em fa menjera. I ella m'insulta, mengella. Ara, vés-te amb Marieta! M'insulta, me diu con ella. I jo me'n faig sapor. Ai, bon Jesús, perdoneu-me. Anava a dir una flastomia. Quan se me n'escapa cap ja estic malalt tot el dia, perquè només de pensar que m'he d'anar a confessar, m'entra una tal calrada que vermell me fa tornar. Jo, tot sol me faig el menjar. No he de m'estar cuinera. Tot d'una que endins la cuina ja me'n de la cantera. I allà, a davant dels fogons,
amb un davantal de saqueta, arromangat fins als colzos, es fan menjar amb Marieta. Sé fer croquetes tombats, sé fer bacallà font, rostit, macarrons i fideuets, patata frita i bollit. Sé fer croquetes, sé fer costelletes en salsa i sé farcir una galineta i sé sofregir un colom. Per feines de sa cuina vos dic que ben trempats som. Però no som capaç de matar un animalet, perquè podeu creure que s'ho així tens escorat. Fa curta temporadeta que feia jo de rifadora. Rifava bosses de plata, monaderos de senyora, rellotges, anells, pulseres, randes fines, entredors, bon joc de perfumeria. Mocadors, bulles de plata, collars i mocadors. Voleu un número, senyora? Nicolai, dona'm un número. Que no fos cosa que, com jo també vull bien, no fos cosa que en toquem guanta. Un bon perfum. Un bon perfum. Aquí teniu, senyora, que tingueu molta de sort. Merci, Morel. Rifava de tot el dia. A tothom li fiava, tothom li m'aprenia, però ningú no em pagava. I jo, una plegueta, aquí apuntaves que me quedaven a deure. Vos dic que ben plena estava. Nicolau, ja tornaràs? Nicolau no puc pagar. Nicolau no té menuts. Nicolau, he de canviar. Nicolau, fes una passada. Nicolau, torna demà. Nicolau, no dut sa bossa. Nicolau, deixeu anar. I jo tornava l'endemà. El dia que m'assenyalaven. Però en comptes de cobrar, encara me maltractaven. Fuig d'aquí, Marieta! Marieta, has fet embuis. Marieta, ets un trampós. Marieta, et trauré els ulls. Marieta, fora d'aquí. Marieta, surt d'aquí. Marieta, ets un canalla. Marieta, ets un botxí. I jo, cansat de sofrir i no podent aguantar més, un dia em vaig resistir i vaig deixar anar a rifar. Fa cosa de 13 mesos, si podeu creure que és ben cert, estava jo per professar de frare de la Mercè. Li va cabre tanta gràcia al pare superior que ell tancar-me no volia dins un convent fet presó. Me va dir que aviat me cansaria de ser frare. Home, ell és. Que aviat me cansaria i jo li vaig dir cabra, si això no m'és res. Quan ell va veure que jo estava tan i tan entusiasmat i estava ben resolt a deixar la llibertat, va fer venir el pare metge que me fes un reconeixement. S'assustà quan va veure el que tenc de naixement. Me digué, no pot ser entrar a la nostra capella, perquè resulta que vostè és mig mascle i mig femella. Bueno, se comprèn molt bé que amb el cosset tan estret i el meu garbo corsetero no som del tot mesclat. Però encara sent així, jo prest voldria trobar, tant si fos home com dona, qui me duies a l'altar. Però som molt empalleïdor i a cap al·lota a mi me sap molt de greu demanar-li i declarar-li mon amor. Ninetes, en Nicolau vos demana per casar. N'hi ha cap entre vosaltres que a mi em vulgui acceptar? La dona que es casi amb mi viurà molt recreada. Seurà a un valencí. Jo li faré de criada. M'aixecaré de matí i a plaça me n'aniré. Ella quedarà a dormir, mentre jo el dinar li faré. Vol dir, no haurà d'escurar, ni fer foc, ni fer bugada. I si vol pegar, que en pegui, que a mi m'agrada. Però ha de comportar que segueixin els meus fletes.
m'ha de deixar anar empolsinat, lluint els meus coloretes. Vull seguir duient corsé, tacó alt i calça calada. I aquests ja són els escocesos que tenen palma xiflada. La nina que vengui bé, amb els pactes que jo he dit, si coratge no té per dir sí fort, calci un dit. Un dit. I tu, públic, has sentit contar la meva historieta? Recorda-te'n sempre d'en Nicolau Marieta. Un personatge, fins i tot fins després de la Guerra Civil. I això que en aquell temps, després d'en Franco, els homosexuals eren perseguits, molt perseguits, i els empredonaven. Inclús els hi feien sessió d'electroshock per molts de la llei de vagos i maleantes. Però, com sempre, hi havia senyorets que normalment no anaven a presó. Pau, el tinc fins i tot això. I les dones no ho podien. Més o menys, per esquí mentides, les dones eren perseguides, però no tant. Però, també vos diré una cosa, avui en dia veure nines o dones jugant a futbol es dona molt de motiu d'insult bastant gruixats. No et pensis, encara hi ha. Si a la nostra classe els nens segueixen dient que el futbol és només per homes, quan nosaltres hem estat campions del món. Sí, la veritat és que de vegades fa un poc de por i vergonya sentir segons quins comentaris per les xarxes socials. Però vamos, seguim amb la volta. Mira bé. Sabeu què és això? Ni idea. I tu, Àngela? I no, això és un buidador. Un què? Un buidador. Això ho feien servir les buidaderes per buidar, a omplir el lleixiu del cos. No entenc res de res. No, jo ho crec. I no, una buidadera. Què vos faràs? I vostè, una indecent, que en el lleu ossos hi troba, que no se renta sa roba, així és mort, gerrapudent. Què vos pareix, doña Paca, que diu que no sé rentar perquè no he pogut llevar els calçons blancs una taca. Sempre gruny que te gruny, com si fos una porcella. I això, que la roba d'ella, creix-me, ha de m'estar puny. Com que el senyor va fluix, sense Santa Mercè li afluixa. Sinvergüenza, mala bruixa. Som ses bugaderes, l'ofici més plastomat, però si he de dir veritat, som ses més sandungueres. Dins la bugaderia sembla talment el congrés. Si un parroquià ho és, dur-mot sa roba no voldria, perquè quan sa roba és bruta, que té molt de serol, amb flastomies al vol, sa bugadera disfruta. Mira tot la donya de dalt, no n'hi cap més de brutó. Però és que el senyor rector ha de masticar la guala. Don fulano, no me prespurga, perquè és que sóc gat, tu pintats. Mira quant de forats du a sa roba, donya Nadala. Mira si va pedaçat, don fulano, son senyor. Ai, l'altre, sembla un colador, ja no hi cap cap més forat. Els calçons de don Domingo pareixen una bandera. I és que, a mans de ses bugaderes, cau cada pallaringo, a sa bugaderia encara queda un bon personal.
Hi ha Madoguixa, na Queixal, na Quebranto, na Conilla, na Capricho, na Suspiro, na Caballo, na Frescales, Modorrua, na Perales, na Margalida Modricho i jo, que tothom me diu, només per fer-me enfadar, un dels noms més lleig que hi ha. O sigui, na defensiu. Jo, defensiu? L'altre dia, a una veïnada de Cossi, li vaig fer un mal negoci, perquè insultar-me volia. Ja m'havia pres el sabó. Llavors, rient, me diu... Que no tens sabó defensiu. Obre on el buidador i li tinc. La fer una mica. Riu. I jo, fet una fera, me n'hi vaig per darrere i la tinc dins una pica. Quin pop que va agafar. Em begué de llixivada. L'endemà, quan va anar a fer bugada, ben neta deia quedat. I què voleu que vos digui? Jo som així. Som enèrgica, violenta, però se m'es passa diari. Perquè no som rancuniosa, ni massa orgullosa. Jo, amb el cobo en el costat, admet qualsevol fredí, sigui o no de bona casa, a no ser que sigui un ase d'aquells que només saben dir... Que necessites un buidador? Me vols rentar aquesta peça? Vols un grifó que no vessa? Necessites un canó. Grollers, immorals. A mi no me fan alçar ni un ull, perquè jo el que vull són floretes naturals. Olé, quina pantorrilla! Caramba, quina cadera! Ei, salerosa, retritxera! Simpaticona, gran pilla. Això m'entusiasma tant que ho pagaria a bons preus. I ja me veus, movent els peus, i a l'instant remenant les meves formes i caminant en salero, fins que arriba un pastelero, digne de 4 momes, perquè un requiebro comú de molt mal gust m'hi dedica, gratant-se allà on li pica. Déu sabrà lo que s'endú. Els dilluns vaig a cercar la roba dels parroquians. Me creguin, en tenc tants que fort ferm m'he d'estirar. Vaig a cercar la roba de don Pasqual, que és aquell vell de l'estanc, que ja fa més d'un any que és vídua i està nyal. Com que l'home està tot sol, quasi tot el dematí no s'aixeca de dormir i fa cara de mussol. Eren de ben les 9, ahir quan hi vaig anar. A les timbres vaig picar i a l'instant sento un renou d'ell que baixava del llit i me diu amb veu de groller: Espera't, ara t'obriré. Don Pasqual, que l'he dit un dit, ja me sap greu. Ja et segur, després de refet el mal. Me dispensi, don Pasqual. Necessit conversar amb tu. Don Pasqual, que s'ofereix? Hem de parlar clar i llampat. Don Pasqual, sí, a l'instant. Parlant, tot s'aconsegueix. Don Pasqual, segons lo que és. Que tu ets una lota pobra i festeges un manobre. Sí, don Pasqual, un pagès. Que té moltes possessions. Sí, don Pasqual, no està mal. Que, don Pasqual, m'arribaràs a tocar ronyons. Don Pasqual, supos que no? Sí, m'has empasqualat. És que vostè ha anomenat una tocada real. Vols que t'allogui un piset? Com vulgui, m'és igual. En lloc de dir-me Pasqual, vull que me diguis Pasqualet. I engega aquest picapadrer. Don Pasqual, s'equivoca. Home, no siguis loca. Don Pasqualet, no ho faré. Marxel, que és mala eina. Don Pasqualet, va ben tort. Jo te regalaré una hora. Don Pasqualet, vull fer feina. Fes el que te digui, res més. Don Pasqualet, no em coneix. Jo tot ho aconsegueix perquè té molt de doblers. Però veu, don Pasqualet... Sí,
M'has empasqualatejat. Surt d'aquí pres, que m'has rifat. Que no me dones bolicat. Cerquet de picapedrer. Però, don Pasqual, què troba? A mi, qui m'arrenta la roba, m'arrenta lo de més. Consento anar a parar ranxo, don Pasqual, don Pasqualet. Però prefereix un clau dret. No necessito un clau ganxo. Per l'escala m'han calçat. Jo baixava els escalons. Ell es trobava amb els calçons. I en el carrer s'aturava. L'entren dins cas potecari per veure menys si s'havia fet mal. Saca de mester, don Pasqual, un cat de mort i un rosari. Quan m'afinà davant d'ell la seva closca pelada, de prompte es tornà morada i cridant mogué un bordell. Jo ben prest li vaig embalar, més aviat que una paia. Total, que vaig fer una rialla i vaig perdre un perruquer. No hi ha com ses bugaderes per fer una broma de llei. Si haguéssiu vist aquell vell, pels davants i pels darreres. Ai, tota la fredineria que es passeja tots drets depositen els seus secrets dins la bugaderia. Bugadera, ja me vols arrencar això? Que jo tenc les mans molt esprillades i les ungles ben pintades i no me puc posar sabó. La mossoneta encapellada que passeja pel món. Jo la conec i li ton roba interior apedaçada i moltes calces calades que apareixen noves per damunt. Jo les rent i les repunt que estan ben esgarronades. Hi ha una mossona que jo me sé que du la camia de son pare en comptes descobrir corser. Si véssiu, es dia una senyora estufada, és que n'hi ha tant de desastres, una senyora estufada que el nom no els hi vull dir, du els calçons d'espadrí en comptes amb una randa ficada. Ingrastre, si véssiu els deballs de molta gent que presumeix i marquesetes pareixen anant a reunions i balls. Hi ha una mossoneta que ja no s'hi val el sabó. Per llevar la brutor hem d'agafar la rasqueta. Som nosaltres, les bugaderes, que donant puny i sabó, llevant la brutor a les mossones grolleres. Jo tampoc acaba de menjar. I avui en dia fan més la mà con lo mateix, que cada barri hi ha bugaderies de dosadores automàtiques, perquè hi pot entrar i jugar la roba. Si ho penses bé, no ha canviat tant. Jo no estic d'acord. Canviar ha canviat. Però antes, quan tenim les bugaderes només eren dones, que havien de rentar la roba dels senyors de casa i de que no fos de família. I ara poden ser tants homes com dones que rentin la seva roba i la seva família. Ho vist així? Mira, Topo, jo crec que gràcies a haver romput la finestra hem après moltes coses, no, Romana? Sí, moltes coses. Era una llàstima que la gent no les pogués saber. Ja estic content. Què penseu així? Tant és així que estic pensant que seria una llàstima que tot això s'ho enduguessin a tirar. Hem de fer pel carrer, Àngela. Això mateix, què? Hola. Mario. Àngela. Siempre me había aceptado sentar aquest lloc. I a mi, però com te pots? Som aquí fantasmes i espírits. ¡Oh, el fantasma de la ópera! Només era una broma, plora un munt. ¡Pero no me lecturas! Ángela, María, ¿dónde eran? Que ya estaban de hacer broma. Estaban muy preocupados. Sí, érem aquí. Veniu i coneixereu en
històries que contar. I es volen enfocar per fer pisos de pizza. No, quina ràbia. Com diu ma mare, piso petit, mica. Sí, és de molta pasta. I nosaltres som els més sortits del barri. Hem de fer alguna cosa per evitar-ho. Aquest lloc és preciós. És tan bonic. No ens poden tirar a terra. Sí, m'encanta. No m'imaginava així. Jo vull conèixer les seves històries, Tòfol. I jo vull actuar. Us he dit que vull ser actriu? No, mai! Ara el parc està ple de gent i si us contem el que podem fer. Segur que s'apunten a fer alguna cosa per evitar-ho. Jo crec que serà molt difícil. Ara tothom va a la seva. Sí, però aquesta és una bona causa. Sí, és nostre ball. Sí, almenys ho intentem. Junts ho podem aconseguir. Va, no esperem més. Anem a cercar la gent i farem una manifestació. Sí, anem. A la casa de la meva àvia hi ha molts materials per fer Jo els volia recordar una obreta que se diu Les dues grandeses, que és un diàleg entre el Molinar i el Terreno, però que el va escriure n'Emili Oliver l'any 1912. Però, vamos, ja recordaré jo tot sol. Bon dia, tens el Terreno. Estigui bo, Molinar. Tant de matiner com sempre. Jo no em puc acatar. Què vas amb cot de camia? Com dus tu que coi tan alt? Jo el duc, perquè així és sa moda. Jo vaig en comoditat. Ves alerta, no et constipis. Jo no. Tu t'ofegaràs. No ten por de reumatisme. Jo visc pensar i ben fort. Ves alerta que fas tifus perquè tens un mal veïnat. Jo estic amunt. Jo ses costes les tenc males de pujar. Jo faig qualque davallada. I jo sempre vaig a peu pla. Jo tenc tramvies. Jo tenc cotxes. Jo tenc bosc. Jo tenc la mà. Tenc servistes més hermoses. I jo solissó més clar. Jo tenc landors i automòbils. I jo els metges de pescar. Jo tenc xalets i torretes. I jo molin de molt de blat. Jo tenc gardènies i roses. I jo horts i figuerals. Jo tenc gas. Jo tenc petroli. I la lluna quan em fa. I si això no val verbes, prest tindré electricitat. Jo tenc pianos i bandúrries i moltes nits de cant. Jo canto amb ells la guitarra i uns òrgues que sé tocar. Jo tenc canoes i baladres que corren a tot volant. El de sa fills, si tant corren, han llegut d'anar a pescar. Menys can fresca cada dia. I jo menys el peix que he pescat. Bec, xampany i xartres. Jo vinagre que no es cap. Te convido a fer una vella si vens per cas català. Des d'ara estàs convidat a tastar la caldera. No me vull embrutar d'alga. Si et sabona dels teus camps. Les meves filles de seda duen els vestits elegants i duen qualque sombrero que m'acosta un ull a sang. I les meves, al contrari, no duen, m'ajuden a guanyar espa. No duen vestit de seda, ni res pescat. I solament el diumenge se ponen el xal o la manta per anar a missa primera. No com les teves, tan tard, que tan sol van perquè les mirin o per veure's enamorat. Un adeu, que té moltes feines i avui vespre daré ball. I jo m'aniré a jaure pres, que demà sortiré a pescar. A Portopí, 1000 memòries. Saludos, sort d'escar.
ja se'n fer llevant? Ai, que és de sordiós el terreno. Que és de ximple en Molinat? Bé, crec que per aquí ja està tot fet. M'he d'anar pensant en un altre teatre que estigui de punt de tomar, que la gent de salvar. Veniu per aquí, veniu! Seguiu-me! Lo que vos deia. Teatre Imperial salvat. Feina feta. Injustícia! Manifestació! Injustícia! Sí, i els finals de curs de l'escola. I els festivals de Nadal i primavera. Vos imagineu, teniu teatre al barri? I no haver d'anar fins a Xavier per veure una obra de teatre? Mai vos he dit que vull ser actriu? Sí! Oh, Romeu, si m'estimes, digueu obertament. Estimada Julieta, te declararé el meu amor, ara mateix. Ens hem de plantar a l'Ajuntament ara mateix i parlar amb el batlle. Sí, hem d'aconseguir que arreglin aquest lloc ara mateix. Sí, salvem l'Imperial! Sí, salvem l'Imperial! No, l'esbaucament del teatre! No, l'esbaucament del teatre! El teatre és cultura! Sí, és cultura! Marian, jo vull conèixer en Topol i que me conti totes aquestes històries que us han contat a vosaltres. Sí, quin morro, nosaltres també els volem conèixer. Sí, quin morro. Me molt de ganas de conocerlo. Claro que sí, estará encantada de contarlas. Topol, sí que está, pero no lo hemos soñado. No, se fuma como un fantasma.
gràcies. I ara, com cada any, no cantarem els xerrapins. No. Però hi ha un pot de piscolades a la sortida. Molt d'any.